Hola companys, doncs moltes gràcies. Doncs hem vingut, com veieu, fins a Sant Vicent, concretament a la residència Sant Vicent de Sant Vicent del Raspeig, on, com saben, estem en aquest període de vacunació, no? I principalment vacunació del personal sanitari i, com no, de les persones majors. Les residències estan sent un dels llocs on està aplicant-se esta vacuna. Com saben, esta vacuna té dos fases. Una primera fase que ja es va preparar fa uns dies i ara està en esta segona fase. Concretament en esta residència ja s'està vacunant en esta segona fase. Una vacuna que ha portat molta controvèrsia per part, no, de la societat en general, no? Una vacuna que realment és necessària, així ha abocat la comunitat sanitària i científica, necessària per a vèncer aquesta pandèmia. L'única cosa és que la societat sí que és cert que ha dit que ha sigut tot un procés molt ràpid, que està preocupada, que no saben si posar-se-la, si no posar-se-la. Bé, sanitaris i els professionals són els que incideixen en la seguretat, ha passat totes les proves, sí que incideixen en que el procés ha sigut més ràpid perquè bàsicament la burocràcia, no, i els diners necessaris i el personal necessari per a fer totes les investigacions i totes les proves doncs ha anat tot més ràpid del que ve a ser un procés normal. També l'ARN en el que està fet aquesta vacuna, una vacuna nova d'un nou disseny, que la comunitat sanitària també, i professional i mèdica, aboguen a que és totalment segura i que, segura i necessària. És un avanç més de la nostra ciència i el que fa és que, finalment, reconegam aquest virus, aquestes molècules del virus i que el nostre cos sigui immun i crear finalment aquesta immunitat de la gran part de la població per evitar els pròxims contagis. Bé, ahí està la reflexió de la comunitat també científica i mèdica i sanitària, també el seu missatge de que cal posar-se la vacuna i, evidentment, continuar mantenint totes les mesures de seguretat. Doncs bé, ja com saben, la vacuna a poc va aplicant-se en la nostra població, esperant que, a poc anirem vencent esta situació. Companys, doncs ja saben, així des de Sant Vicent està la notícia i així està Intercomarcal Televisió. Tornem la connexió.